¡Atento al rechace! ¡Álvaro! ¡Entramos todos! ¡Entramos, Suero! ¡Sí! ¡Suero! ¡Sí! ¡Que la agarre Jordi y la velocidad! ¡Lo he dicho! ¡Ah, fuerte! ¡Fuerte! ¡Vamos, Ángel! ¡Va, va, va!
apretes ahí, que se para la grabación y tanque. Vale. Y va a ser el año. Vale. Vale, vale. Jordi, intenta el primer palo. Arrere, Yago, mira Arrere. Yago, mira Arrere. Yago, mira Arrere. Arrere. Atento el primer palo. Trablón. Lino, trablo de ahí. Hemos empezado el cambio. Ataca. 2 contra 1. Puta madre, chaval. La taula. Vuoi vuole come ti dà una taula?
¿Qué? Ho finito la falderà. Palla che sopra è. Ok.
Verá. Subí el ya. Subí el ya. Vas a ver estos vecinos, día 2 de noviembre, comienza el termini per a demanar la bonificació del 50% en l'aigua i la basura per a tots els contribuents que complixen els requisits que estan a les carreteres municipals i al tauler d'anuncis de l'Ajuntament. També es va saber que esta vesprada a les 8:30 al Saló d'Actes de la Casa de la Cultura es farà la presentació del llibre d'Enric Pellicer, Enllà del mar. Es va saber que el proper dilluns, dia 2 de novembre, comença el termini per a demanar la bonificació del 50% en l'aigua i la basura per a tots els contribuents que complixen els requisits que estan a les carreteres municipals al tauler d'anuncis de l'Ajuntament. També es va saber que esta vesprada a les 8:30 al Saló d'Actes de la Casa de la
Bien, para ara.